Vila-real, especial barri botànic al Duc. 3 anys després, Benlloc torna de visita al barri botànic al Duc. En la seva última visita l'any 2014, a pocs mesos de les eleccions municipals, Benlloc va prometre als veïns atendre les seues reclamacions. Avui aquelles promeses s'han convertit en incomplits. Benlloc va prometre donar solució a diversos carrers que dificulten el trànsit al barri. Incomplit. 3 anys després d'esta promesa, estos carrers continuen en el mateix estat. Els xiquets, ara fa un moment, jugant ahí, me diuen perquè n'hi ha algunes queixes de veïns en esta zona deportiva, de que el valor salta. Benlloc va prometre l'any 2014 instal·lar un vallat de protecció en la pista esportiva. Incomplit. 3 anys després, la pista continua sense les proteccions promeses. Hem netejat tot el solar que produïa tremendos problemes de l'alqueria, de botànic. Benlloc va prometre mantindre nets els solars municipals annexes al jardí. Incomplit. Com mostren les imatges, estos solars municipals s'encontren en estat d'abandó. Benlloc va prometre solucions als problemes denunciats pels veïns del carrer Mercè Rodoreda. Incomplit. Els veïns han tingut que denunciar al síndic de Greuges la passivitat de Benlloc davant dels seus problemes que encara a dia d'avui continuen. Benlloc ha aprofitat també la seva visita per a continuar generant inseguretat als veïns sobre la continuïtat del jardí botànic al Duc i per a fer-ho no ha dubtat en mentir. El Partit Popular va atendre la petició dels veïns del barri de convertir un solar problemàtic en un jardí. Per a fer-ho es va buscar la fórmula menys perjudicial per al poble, intentant aconseguir els terrenys amb una permuta davant la impossibilitat de pagar la milionada que el PGOU socialista li reconeixia. Per a que es facin una idea, el propietari, atenent als drets d'expropiació generats pel PGOU socialista, va demanar l'any 2010 prop de 6 milions d'euros pels terrenys. Que no els enganyen, el jardí no està en perill. Ara, al no prosperar l'opció més beneficiosa per al poble, ens tocarà pagar a tots els veïns les conseqüències del desastrós PGOU aprovat en solitari pels socialistes de Vila-real l'any 1993. Este és un barri que quan vam arribar pràcticament la gent tenim fotos per a demostrar-ho i per a ensenyar-ho. Era un solar, no? Era una zona abandonada. Benlloc torna a mentir descaradament. El Partit Popular, atenent a les necessitats dels veïns d'esta zona del poble, va invertir per dotar-los dels millors serveis. Construcció del Centre de Salut Dolores Cano Royo. Construcció del nou Col·legi Angelina Abad. Ampliació del Col·legi Botànic al Duc. Construcció dels vivers d'empreses. Construcció del Jardí Botànic al Duc amb 3.180 metres quadrats de zona verda. Construcció del Jardí Mayorazga amb 7.672 metres quadrats de zona verda. Construcció d'una agència de lectura. Construcció del Centre Maria de Luna. Inversió en apertura o millora dels carrers Mercè Rodoreda, Manuel Montesinos, Penyagolosa, Avinguda Grècia, Nou Accés Zona Nord, Jaume Roig, Martí l'Humà, Botànic al Duc i la seva peatonalització front al col·legi, entre d'altres. La visita de l'alcalde al barri es resumís en mentides e incompliments. Queda molt per fer. La pregunta és, després de 6 anys d'alcalde, què pensa fer Benlloc pel barri? Treballant per un Vila-real millor, Partit Popular.